Dimecres es presentava el llibre 75 anys de la Biblioteca de Cardedeu a la Biblioteca Mar de Vilalba amb la regidora de Cultura, Núria Pujolàs, i els tres autors, Àngel Casals, Ricard Ginjaume i Carme Homs. Amb l'Àngel ja ens coneixíem i amb el Ricard ens coneixem perquè és un assidu lector de la biblioteca. A més, ara som companys de professió. I sí que els valoro molt com a historiadors. Llavors, com que ja teníem aquest vincle, ha sigut molt fàcil de posar-nos d'acord. La Biblioteca de Cardedeu porta el nom de Mar de Vilalba, nascut a la Roca del Vallès, abat del monestir de Ripoll i 13è president de la Generalitat de Catalunya. Però coneix la gent l'origen d'aquest nom? Em temo molt que no ho saben, que és un d'aquests noms que la gent sent però que no relaciona amb ningú, no? Perquè no és només un problema de Cardedeu o de Mar de Vilalba, és un problema en general d'una certa ignorància històrica que es va escampant, allò no només per el nostre país, sinó el conjunt d'Europa, i que fa que es perdi una part important de la dimensió col·lectiva d'una societat, no? Que és el saber d'on es ve, el tenir consciència de qui són els que hem tingut abans de nosaltres, no? I a més es perd la capacitat de crear consciència crítica sobre el present i el futur. El llibre 75 anys de la Biblioteca Mar de Vilalba fa un repàs també de la feina feta durant aquest temps. Aprens més a la importància de les bibliotecàries, no? Les ajudantes de servei, que a vegades potser és una història que no es deixa com més de banda, i jo crec que ell hi ha posat tot l'amor, no? Perquè això s'aflorés, no? I sempre s'aprenen coses noves. La meva feina era mantenir l'ordre a la biblioteca, que els nens portessin les mans netes i estiguessin callats i d'això. I després la cosa era posar els llibres una mica, doncs quan arribaven, doncs posar el segell, mirar que no hi faltessin pàgines, i segellals, i forrar. Bueno, aquella època no els forràvem en plàstic. Quan s'espatllaven sí que els forràvem amb el plàstic i arreglar-los. Sí, m'agradava molt llegir. Quan vam fer el batxillerat, vam dir que podríem estudiar amb una altra amiga. Mira, l'Institut de Granollers estava al costat de la biblioteca. A l'hora del pati anàvem a la biblioteca. I veia que, mira, era agradable. Aquell, entremig de llibres, tot tranquil. I això em va moure, dir, bueno, podríem estudiar bibliotecària. La biblioteca es troba ara a la quarta seu des de la seva inauguració, per molts un espai per gaudir de la lectura.